Durant el dia, tanqueu les persianes a les finestres on toca el sol i estigueu-vos a les habitacions més fresques. A la nit, obriu les finestres de casa per refrescar-la. Quan fa molta calor, poseu el ventilador o l'aire condicionat per refrescar-vos. També ho podeu fer amb dutxes i tovalloles mullades amb aigua freda. Beveu aigua de forma regular encara que no tingueu set. Feu menjars lleugers i preneu aliments rics en aigua. Al migdia, quan fa més calor, és millor que no sortiu al carrer. Tampoc heu de fer esport, córrer, jugar a futbol, etc. Pel carrer, porteu una gorra o un barret per protegir-vos del sol i també roba lleugera de cotó, millor de colors clars i que no sigui ajustada. Més informació al web interior.gencat.cat/onadacalor.